A mi el que m'agradava més era quan aconseguíem concretar coses. Ja me conoces. M'agradava quan sortien coses que realment es podien portar a terme i dèiem, sí, això ho farem així. I llavors cada una portava la seva visió i penso que, llàstima és que no s'ha portat a terme, però penso que si ho haguéssim portat a terme hagués sortit prou bé, tant el que era lo de l'experiència dels certificats com la trobada dels nanos, penso que hauria sigut xulo. M'agrada quan ens posem concrets, saps? I això és el que més m'agrada. I també el fet que hi ha gent amb molta experiència, que tenim molta experiència i que reculls idees de tothom. I una cosa que potser tu no veies clara, una persona t'explica com ho han fet, t'han dit què els ha anat bé, què no els ha anat bé, tu ho reculls i ho adaptes. Per mi és el que jo em quedo amb aquest curs. Jo em quedo amb potser la intencionalitat de donar-li més protagonisme als nens, als xavals de l'Insti. Malauradament no s'ha pogut dur a terme, però coincideixo amb la Marta. Com a mínim la proposta, si podem l'any que ve, ja està encaminada, perquè hem intentat concretar. Coses que siguin factibles, compartir moltes perspectives per treure una mica la millor proposta, però global. No sé si m'explico. El compartir, però per mi l'important és això, que al final han de ser els nois els protagonistes i crec que amb això sí que ho tenim com molt coll avall. És això, el fet de que ens haguem pogut reunir, que ens costa sempre molt, perquè sempre tenim moltes coses i que sempre el nostre institut ens xupa, no? Nos abduce. I llavors això, no? El fet de... A mi m'agrada, a mi m'ha agradat sempre compartir experiències, conèixer a la gent que està treballant al mateix municipi que estàs treballant tu i que estan amb el mateix. I això, i també, com diu la Marta, el fet de quan concretem i ens surten alguna història, m'agrada perquè és una que... I tot amb lo de cool que anem tots a l'institut, perquè ja s'ha vist, no? Sempre ens falten hores. Em copio de totes les... No, però és això, posar en comú i que veus que... això, saber el que està passant també a altres llocs, que algunes coses són molt semblants i altres diferents i pots aprendre. I clar, això també que dèieu dels alumnes, de cara a ells també, que es relacionen també d'una altra manera, intercentres. Hauria estat bé que hagués pogut sortir l'experiència aquesta, és a dir, això, més concret, no? Concretem això i això era xulo, llàstima que no s'ha pogut fer, però seria una de les coses positives, el fer coses en concret i que participin ells, que siguin protagonistes. A veure, del grup de treball, realment el que és millor és que poses en comú les diferents circumstàncies de cada centre i això et permet que cada un, veient què és el que fan els altres, doncs pugui agafar idees i pugui portar-les a terme. Fins i tot sabem qui pot parlar perquè et puguin ajudar-te més o menys. El del fet d'intentar, el que passa que aquest any no ha pogut ser, fer participar l'alumnat més directament, jo penso que és potser el més important que haguéssim pogut fer, el que passa que este any ha sido que no. L'altra cosa que jo veig és, en el meu centre, el centre del Numancia, des del principi he estat participant en aquesta xarxa, però no sempre hem sigut les mateixes persones les que hem anat venint. I potser això trenca una miqueta la dinàmica. L'any que ve jo ja tinc tramitada la jubilació, per tant l'any que ve jo ja no hi seré. La meva companya, la Cristina, que és la que em substituirà, ja en tot cas l'acompanyaré o la presentaré en el David perquè us la pugui presentar, però jo els tràmits per la jubilació, si no és que em diuen que no, que ara sempre s'ho poden treure de la màniga, doncs en principi el dia 31 d'agost acabo. O sigui que, per una altra banda, valorar que l'ajuda que he tingut des d'aquesta comunitat d'allò sempre ha sigut meravellosa i ha sigut el que més m'ha servit per poder tirar endavant amb les coses. Vull dir que encantada de poder participar, de poder compartir, de poder treure idees, de poder
anar-les millorant a poc i de, sobretot, fer participar els alumnes, que crec que és el més important de tot. Com més responsabilitat agafen ells mateixos, després és més fàcil que entenguin el perquè de les coses. Confirmo les 3 Cs que han dit les meves companyes abans. Concreció, compartir, catarsi. Ai, nena! Us agrada, I la Podria ser també possible que en alguna d'aquestes sessions participessin puntualment alguns alumnes? És una línia de treball conjunt, perquè justament jo no tinc clar el que són centres per la convivència. I tal com deia la Belinda, doncs potser tenir algunes coses que representin a tots els que participem, que siguin comunes, doncs a mi m'agrada aquesta idea. I després, si podem fer activitats amb els joves i que estiguin implicats i que vinguin i fomentar-ho més, doncs jo encantada. A mi m'agradaria molt poder-ho plantejar en el meu centre, que tu saps que també ve la Sara, que està molt implicada en el monitoratge, i jo crec que poden sortir coses molt bones. Però crec que la part més important de totes, que és la conscienciació de crear un equip de mediació, en això sí que estem tots d'acord i crec que el nostre centre també estem fent una tasca de reforç de tot això. I molt contenta de compartir aquest espai amb vosaltres. A mi m'ha servit també per, de fet, conèixer coses que d'altra banda no sabia que s'estaven coordinant i em sembla superimportant.